Algú li falta la fulla? Vale, anem a començar la classe Vale, ahir estàvem explicant, el funcionament del motor, val? I el que dèiem és, tinc el motor d'inducció, tinc les tres fases, la blava, la verda i la rosa, i el que vaig dir és que el circuit elèctric equivalent d'una de les tres fases, per exemple la blava, la fase blava es pot modelar així. Vale? Aleshores, fixeu-vos. Tinc tres fases, blava, verda i rosa. Una de les tres, una qualsevol de les tres, la puc modelar en el circuit elèctric equivalent. En aquest cas, la blava. Val? Suposem, per a començar, que el motor està en buit. El motor en buit significa que no n'hi ha ninguna càrrega acoplada al rotor. Val? No tinc ninguna càrrega acoplada al rotor. Aleshores, les corrents en el rotor què valen? 0. Val? És a dir, si no tinc ninguna càrrega acoplada al rotor, el rotor gira lliurement fins a arribar a la velocitat de sincronisme, val? I pràcticament a la velocitat de sincronisme, i per tant les variacions de flux en el rotor són pràcticament nul·les. Enteneu? Em seguiu? És a dir, si estic en buit, no tinc ninguna càrrega acoplada, el rotor gira lliurement i arriba pràcticament a la velocitat de sincronisme. I en aquestes condicions, la variació de flux que hi ha en el rotor és pràcticament nul·la. Per tant, forces electromotrius induïdes en el rotor pràcticament nul·les. I les corrents del rotor nul·les. Val? Aleshores, en aquestes condicions, el motor és pràcticament com un transformador, en buit. Val? Perquè tu l'únic que fas és col·loques les tres fases, alimentes en tres corrents i crees un camp magnètic. Vale? A veure, en buit el circuit elèctric equivalent és aquest d'ací. Així abans que n'hi havia I' de rotor, no? Però si estic en buit, la I' de rotor és 0. Per tant, això és com si no estiguera. Ho teniu clar? Vale. Aleshores, això què modela? La resistència de bobina. La resistència de la fase blava, la resistència d'esta bobina. Vale? Això modela què? Els senyals de flux. Els harmònics que no són els fonamentals i els succeïts. Molt bé, és a dir, els harmònics que no són el fonamental i el flux que estan cap en l'aire. Vale? I això? Que tu gastes en crear el camp. El camp magnètic global. Vale?
Aleshores, al final, fonamentalment, si tu tens una corrent per ací, que és la corrent de buit, esta corrent de buit, fonamentalment, d'eixos tres termes, per a lo que fonamentalment s'utilitza és per a crear el camp magnètic que tu tens en buit. Val? El camp magnètic en buit. Normalment, en compte de treballar en camps magnètics o en fluxos de corona, en què treballem? En la capa de corrent. Val? Treballem en capes de corrent perquè són additives, perquè es poden sumar. Val? Aleshores, tenim així la capa de corrent de la màquina. Ara, si jo, és a dir, que penseu igual que en el transformador tu tenies que en buit, tu li aplicaves una tensió i aquesta tensió t'imposava la quantitat de flux que n'hi havia en la màquina. Ara és exactament el mateix. Si tu desprecies, si tu tens així la tensió de l'estàtor i tu desprecies en certa mesura aquesta caiguda de tensió, si tu desprecies això, la tensió que veu la bobina és pràcticament constant. Enteneu? Si desprecies la R estàtor, X sigma d'estàtor, la caiguda de tensió en aquestes dos, la U d'estàtor aplicada, la tensió aplicada a la X1 és la de l'arrel i és constant. I per tant, si la tensió que tu li apliques a la reactància magnetitzant és constant, el flux és a dir, que consumís la màquina és també constant i no varia. Aleshores, quan tu agarres, el que estic dient és que si desprecie DDP, diferència de potencial, en R d'estàtor y X sigma d'estàtor, entonces això lo que implica es que la tensió aplicada a X1 és constant, igual a U d'estàtor, que és la de la xarxa. I per tant, U d'estàtor imposa el valor del camp magnètic que crees. Lo cual implica imposar el valor de la capa de corrent A de màquina. ¿Vale? Ara, què passa quan carregues el motor? Si jo començo a posar-li càrrega, el rotor, si jo el carregue, el rotor què fa? Si tu li poses algo que el frena, doncs es frena, no? Si tu el carregues, el que passa és que es frena. I la velocitat baixa, val? Si el carregue, N baixa, ¿vale? Lo cual implica que fems en el rotor augmenten. Abans havies dit que no hi havia fem en el rotor. Sí, Per què? perquè estava en buit. Si estic en buit, la velocitat és pràcticament la de sincronisme, i si el camp gira pràcticament a la velocitat del sincronisme, les forces electromotrius induïdes en el rotor són pràcticament despreciables perquè no n'hi ha pràcticament variació de flux. Entens? Tu sí?
A veure, Josep, si no, però si tu tens l'aspira, és a dir, si tu et puges al rotor, tu puja't al rotor, ¿vale? Si el rotor va pràcticament a la mateixa velocitat que l'estator, tu pujat al rotor com veuràs el camp. Girar molt espauet, no? El veuràs girar, però molt espauet. I entonces, què passa? Que les forces electromotius induïdes seran menudes. Si tu el carregues i es frena, i estàs pujat al rotor, el camp el comences a veure girar més ràpid. ¿Vale? Perquè el rotor s'ha frenat. Si el veus girar més ràpid, les fems en el rotor augmenten. ¿Vale? I les I de rotor són significatives. I si es fan molt grans poden acabar trencant les barres del rotor. I d'ahir guanyem diners, diagnosticant. I podem pagar a investigadors que treballen. ¿Vale? Aleshores, així que tens? Així tens. Quan es carrega, vaig a dibuixar un altre color, ¿vale? Quan es carrega, apareix això, R de rotor prima, X sigma de rotor prima, i així R', que és 1 menos S entre S per R' de rotor. ¿Vale? I així apareix una I' de rotor. La I' de rotor crea capa de corrent, veritat? Crea una capa de corrent. La capa de corrent de la I' de rotor està per així. A' de rotor. Bueno, en realitat dona igual posar-li prima que no, perquè van a ser el mateix, és a dir, per definició la I de rotor, la I' de rotor és la corrent que passant per l'estator crea la mateixa capa de corrent que la I de rotor passant per el rotor. Per tant, A de rotor i A' de rotor és exactament el mateix, les capes de corrent són iguals. ¿Vale? Aleshores, si jo continuo assumint que la tensió que jo apliqui així, m'imposa el valor del flux així, perquè despreci això, saps? Si jo continuo assumint que la tensió aplicada a la reactància magnetitzant és la mateixa, el flux que es crea ha de ser el mateix. I la capa de corrent ha de continuar sent exactament la mateixa. Per a que la capa de corrent siga la mateixa, el que ha d'ocórrer és que aparega una corrent d'estator. La veritat és que hauria sigut millor dibuixar-la de blau. Així, en blau. A màquina. ¿Vale? Perquè és la que va per així. I ara sí, doncs, per així, una A d'estator. De tal manera que la A d'estator més la A de rotor, la suma de les capes de corrent continua sent exactament igual al que jo tenia abans. Enteneu aquest concepte? Álvaro, ho entens? Sí? Vale. La capa de corrent A de màquina no et variarà de 8 a plena càrrega. De forma aproximada, no és exacte això. Vale. Això, aquest mateix concepte es pot representar en termes de corrents ahí. En termes de corrents, què és? Pues, si tu dibuixes el diagrama fasorial d'això, què és el que no veus, Lucía? Ja està? Mira, així tens una... Així, espera, perquè això és I d'estator. I d'estator. I en vectoret, i això també, un vectoret per ahí. ¿Vale? I ara,
I ara, mira, tens així, si faig el mateix diagrama però en compte d'en capes de corrent en corrents, en termes de corrents, tu tens, quan estaves en buit, tenies una corrent, que era la corrent de buit, esta d'ací, la vaig a dibuixar de blau, I sub 0, tenies una corrent I sub 0 que estava així. ¿Val? Eixa corrent era la que et permetia calcular, és a dir, era la que et permetia generar el flux en la màquina. ¿Val? De fet, així, en fase en la capa de corrent, tens el flux de corona. Esta capa de corrent genera este flux de corona, ¿vale? Que és el que representa el flux en la màquina. Quan tu canvies de buit a càrrega, apareix una A de rotor i la A d'estator es modifica per a que la DA de màquina continuï valent el mateix, per a que el flux de corona, per a que el flux en la màquina continuï sent el mateix. Perquè això, la tensió que jo tinc així, és pràcticament aquesta, i com això representa la creació del flux en la màquina, doncs no ha canviat. Doncs així passa el mateix, és a dir, quan tu estàs en buit tens aquesta corrent que ve per així. I això et crea un flux. Val? Això representa la creació d'un flux. Quan apareix una corrent per ahí, la corrent del rotor està així. I prima de rotor. I aleshores què passa? Que si de repente ve una corrent per així, per a que la que ve per així continua sent el mateix, el que va per així ha de valdre exactament el mateix que el que valia abans. Perquè la corrent que ve per així és el que determina la creació de flux. Entonces, si ve un amic per així, pues té que vindre un altre amic per així per a que cancel·li l'efecte d'este. Enteneu? És a dir, que el verd ha d'augmentar o disminuir en funció de lo que faig a este. Ha de variar, en general el verd ha de canviar per a compensar el groc i que el que va per el mig siga exactament el mateix. Val? Per tant, així el que ocorre és que tu tens això i així t'apareix una I d'estator. ¿Vale? Una I d'estator. Más cositas. L'equació que tu tens, és a dir, en realitat tu tens dues equacions, val? En l'estator què tens? L'equació de l'estator, tu tens dos lleis de Kirchhoff, una aplicar a una fase de l'estator i una aplicar a una fase del rotor. La de l'estator és, ja la vaig escriure ahir, però la torno a escriure. La U d'estator és igual a R d'estator per I d'estator més X sigma d'estator per I d'estator menos, per el criteri de signe que seguim en l'assignatura, E d'estator. Aleshores, mira l'equació. U igual a R per I, més X sigma per I, menys E. Vist en este diagrama, si tu ho mires així, tens U és R per I, més X sigma per I, i això què és? Això és menys E d'estator. És a dir, la tensió que tens així és la força electromotriu induïda en l'estator. Si tu escrius la tensió aplicada a una fase del rotor, què val? Pensa, mira Jordi, tu tens, en l'estator tens una fase, una bobina, una segona bobina i una tercera bobina. Per a fer-ho fàcil, pensa que en el rotor tens el mateix. Podries pensar en una gàbia d'esquirol, però pensa en un rotor bobinat. Una fase,
una altra fase i una tercera fase. Les fases de fora li apliques 3 tensions, 1, 2 i 3, que són les 3 de la xarxa. A les del rotor què li apliques? Li apliques algo? Han d'estar obertes? Poden estar obertes les fases del rotor? Diu, la culpa la tens tu per no haver venjat encara el vídeo. Ho faig esta vesprada, vale? Esta vesprada, després de la classe de control ho faig això. La tensió és 0, perquè tu què fas? Tu curtcircuites la fase en ella mateixa, és a dir, tu fas el bobinat i després, plam, juntes. És una fase en curtcircuit, per tant, la tensió aplicada és 0. Tu, a la fase del rotor, li apliques 0. I tens R' de rotor. Si ho veus en termes de rotor reduït a l'estator, si ho vegera en el rotor tal qual, posaria R de rotor sense més. Però si veig rotor reduït a l'estator és R' de rotor i de rotor prima més X sigma de rotor prima i de rotor prima menys E de rotor prima. Si este pasa a sumar, tinc E' de rotor, R' de rotor i de rotor prima més X sigma de rotor prima per I de rotor prima. ¿Vale? Y mira, si ho mires así, y ahora no miro lo que yo vull. Me falta algo. El X sigma de rotor es un vector. Sí, perquè té una component J. Entonces estás multiplicando los vectors o... Això, X sigma de estator és algo J. Però sumes això amb la... És una tira. Ah, vale, pensava que era una suma. Vale, pues así, això la veritat és que ara no sé com arreglar-ho. La de rotor prima quina és? M'he deixat algo. M'he deixat algo per a que enquadren això, n'hi ha algo que no estic tinguent en compte i ara no caic en què. La resistència de la Què? La resistència de la càrrega. Sí, clar, és això, però no sé com raonar per a clavar-ho en l'equació. Saps? És que en realitat aquesta equació, aquesta E' de rotor ahí, jo crec que ho estic intentant vincular a això, però no m'apareix. Perquè les forces electromotrius, és que jo volia vincular aquesta equació així, però no m'apareix. Perquè la E' de rotor, ho acabaré de mirar i ho aclariré el pròxim dia, però em sembla que la E' de rotor així no la tinc. Vale? I per tant no la puc vincular clarament en aquesta equació, que és l'equació del rotor. L'equació del rotor és aquesta segur, però jo volia dibuixar-ho així i em sembla que no puc. Val? De totes maneres ho volia per a poder... Aquesta equació ho teniu clar segur, perquè això és impepinable, és així segur, perquè tu el que tens és... Tu tens una fase que està en curtcircuit. Val? Per aquesta fase n'hi ha una força electromotriu induïda.
aquesta força electromotriu fa passar una corrent. I quan circula per la corrent, vens una caiguda de tensió resistiva i una inductància de dispersió. ¿Vale? La E' de rotor està així. La E' de rotor està així. En 90 graus. I les caigudes de tensió resistiva i inductiva de dispersió estan així. És a dir, així i així. La que està en fase en I' de rotor és R' de rotor, I' de rotor, i la que està a 90 graus és, òbviament, X sigma de rotor, o X sigma de rotor J, per I' de rotor. ¿Vale? Bueno. Y después la E de estator, la U de estator està per així. La U de estator està per així. Vale, anem a fer un problemeta que precisament el que fa és il·lustrar estos conceptes. Vale, és el problema número 9 del llibre. Aleshores, fixeu-vos, el que tenim és el següent. En realitat ve d'un problema anterior de l'exemple 5 que ja el vam resoldre. L'exemple 5, vaig a buscar el 5. Vale, així tinc el 5. Aleshores, les dades són motor asíncron, bipolar, de anillos rozantes. Anillos rozantes, em dona igual que siguin anillos rozantes que rotor bobinado, però bueno, no sé com es diu en valencià, anells i escans, molt bé, perfecte. Hi ha un llibre en la biblioteca d'Enrique Ras. Enrique Ras era un catedràtic d'electrotècnia de Barcelona, molt bo. I té un diccionari valencià-castellà-alemany, de termes d'electrotècnia. Jo la veritat és que alemany no en sé, però bueno. No sé si està també, no sé si és valencià, castellà, anglès i alemany, però crec que no, crec que és valencià, castellà i alemany. Este tio era enginyer industrial i matemàtic. I té uns llibres de línies elèctriques en unes demostracions molt boniques sobre el càlcul d'inductàncies de conductors. Penseu, és un concepte difícil, la inductància associada a un únic conductor. Un conductor rectilini. Vale, això crec que ja no es dona ninguna, o sigui, otra volta sí, no ho sé. Motor asíncron bipolar. Vale, i diu, l'entreferro 0,45 mil·límetres. És molt menut. L'altre dia en pràctiques algú mirava el motor seccionat i diria, hòstia, això és l'entreferro? Pràcticament està tocant-se, efectivament. L'entreferro és mil·límetres. 0,45 mil·límetres. No arriba a un mil·límetre. La distància entre el rotor i l'estator, això d'ací, això, aquest hueco d'ahí, no arriba ni a un mil·límetre. Vale? Diu, diàmetre mig de l'entreferro. El diàmetre de banda a banda, és a dir, això. D'ahí a ahí. Llavors vaig fer el dibuixet l'altre dia. Les dades són les mateixes que el problema que varen fer. Per tant, bueno, jo penso que no fa falta que represente geomètricament el que és cada cosa, no? Longitud efectiva del paquete de chapas és lo llarg que és el cilindre. Lo llarg que és el cilindre. Factor de Carter. Què fa el factor de Carter? Corregir l'entreferro per a tindre en compte el ranurat, 1,2. Vale? Això per una banda. I després diu, espides de l'estator, 114. Factor de barat de l'estator, 0,9.
Vale? Ara, l'altre dia el que vam fer és calcular el funcionament, vam calcular el funcionament de la màquina en buit. Vale? I el que vam veure és que, evidentment, en buit, l'A de la màquina, que en termes normals és A de stator més A de rotor, l'A de rotor en buit què val? 0. I això què és? Pues és tot A de stator. Que era el que vam calcular, va ser un problema clàssic de 3 magnituds, 3 corrents, vale? Per les 3 fases, creen un camp magnètic, val? I això val exactament 6.334,1. 6.334,1 i evidentment pues, elevat a J omega t perquè és un camp magnètic de mòdul constant i velocitat de gir constant, ampers per metre. Això és el que vam calcular l'altre dia. Vale? I ara en el problema d'avui me'n vinc així i em diuen N de rotor és igual a 96 i epsilon de rotor és igual a 0,93. Vale? Vale, i em diuen que per una banda R de stator i X sigma de stator són despreciables, les puc despreciar, i R de rotor, L sigma de rotor, és igual a 46,67. Em donen aquest cosí. Vale. I em diuen, ara faig el funcionament en càrrega. Vale? Molt bé. La A de la màquina canviarà de 8 a càrrega? No, la A de la màquina no canvia. I a més, per si n'hi havia algun dubte, m'estan dient que desprecie la R de stator i la X sigma de stator, que és precisament el que em permet afirmar això. Val? És a dir, que jo així, si jo dic que puc despreciar aquests dos termes, el que estic dient és que la tensió de l'estator és la que queda aplicada a la reactància magnetitzant. Si això ocorre així, pues, el flux que es crea en la màquina és constant i no depèn de les condicions de funcionament. Què li ha passat a Samuel? Està mal. Està malalt. Bueno, pues dile que es cuide, de la meva part. Dile que el trobem de menys. Que torne pronte. Eh? Això ja seria pa mata, no? Vale? Vegeu això? R stator, X sigma de stator, despreciable. La tensió que apliques és la que veu directament la reactància magnetitzant. I com la reactància magnetitzant representa la creació de flux, si la tensió que tu li apliques no canvia, el flux no canvia de 8 a plena càrrega. I si el flux no canvia, la A de màquina, que és la que el genera, no pot canviar. Val? És a dir, que jo abans, així en 8, jo abans tenia sols A de màquina. Quan estava en 8, no sé dibuixar-ho en blau igual que allà, jo quan estava en 8 tenia això. A de màquina,
que era la d'estàtor, i valia això. 6.334,1 per elevat a j omega t. Valia exactament això. ¿Vale? I ara em diuen que ho carregui. I em donen el valor del fasor espacial de corrent. Del fasor espacial de... Perdona, del fasor espacial de capa de corrent de l'estàtor. Em diuen que l'A d'estàtor val 31.670,5. 31.670,5. I, òbviament, és elevat a j omega t, amperes metre. Vale, la primera pregunta que em fan és què val la corrent de l'estàtor? Em pregunten què val la corrent de l'estàtor. Aleshores, jo agarro la fórmula que me l'he estudiat, l'he entès conceptualment, però no me la sé de memòria perquè me la donen en el formulari, perquè els professors de màquines elèctriques són així de bones persones. És indubtable això, veritat. Aleshores, tenim A d'estàtor és 3 mitjos, 4 voltes en estàtor, epsilon d'estàtor, pi entre D, per I, arrel de 2, ¿vale? I si ho faig en mòdul, doncs ja està. ¿Vale? Aleshores, en este cas, això val. Dius, la I, d'ací puc despejar la I i dir que la I val, doncs la A d'este. Bueno, despejar això és un rotllo, no? Vull dir que quasi que no fa falta, no? Perquè mira, la N d'estàtor me la donen. La epsilon d'estàtor me la donen. El pi, bueno, el D me'l donen. ¿Vale? Són 3 factors. N, epsilon i D. ¿Vale? Bueno, va, vaig a fer-ho, vinga. És a dir, això és 3 mitjos de 4 voltes i N d'estàtor és 114. 114. Epsilon d'estàtor és 0,9. 0,9. I D és 175 per 10 a la menys 3. ¿Vale? I arrel de 2. Això és igual a... M'han dit que val 31.670,5. Bueno, doncs despejant la I d'estàtor, això dona un valor de 20 amperes. Sigueu un quadrat més. ¿Vale? 20 amperes. Y después en diuen corriente que circula por una fase del rotor. Bueno, pues dius inevitablement, hi ha coses en esta vida que són inevitables, pues esta és una d'elles. La I de rotor, la A de rotor, perdona, què val? Pues per a que la A d'estàtor més la A de rotor sume la A de màquina, la A de rotor ha de valdre exactament això. No pot valdre una altra cosa. Per a que la A d'estàtor més la A de rotor doni exactament el mateix que donava quan estaven en buit, doncs ha de valdre això. Aleshores, jo ho puc traslladar així i dir que això val això. A de rotor està així. ¿Vale? Aleshores, la A de rotor, mira, la A de rotor té dues components. Té una component X i una component Y. A de rotor Y y A de rotor X. ¿Vale? Joder. Ho estem entenent tot, aquí, si m'ho anem a anar contents a casa. No? Sí o no? Més o menys. Vale.
Aleshores, este angle me l'han donat i m'han dit que val 60 graus. Val? M'ha dit que val 60 graus. Aleshores, puc calcular les components de A d'estator y así esta es A de estator X. ¿Vale? Què val cadascuna d'elles? Pues trigonometría. El coseno de 60 graus es igual a A de estator X entre A de estator. Per tant, A de estator X és A de estator coseno de 60. Que són, la de estator val 31.670,5 coseno de 60 graus. I això que dona? Doncs això dona, anem a veure-ho, així està per així calculat. Pues no ho ha posat. Que algú calcula això. Ho tens? Sí, un segon. Este val 27.427,47 ampers metre. I aquí d'allà dalt què va? 15.835. Quant? 15.835. Estem d'acord? 15.835,3 ampers per metre. Vale? La veritat és que no sé per què posen 0,47, perquè això quin tant percent de la solució és. Saps? Vull dir, el 0,47 quin tant percent és de 27.000? Molt poc, no? Però bueno. Aleshores, fixeu-vos, la A de rotor subit, la A de rotor subit I és el mateix que menys la A d'estator subit, que és menys 27.427,47 ampers per metre. Estem d'acord? Que la component aquesta, la groga aquesta, és igual a la verda de dalt. Vale? I per una altra banda, la A de rotor X és igual a menys, a veure, és A de màquina, és la A de màquina menys la A d'estator X, vale? Que és A de màquina val 6.334,1 menys A d'estator X on estàs, ahí, 15.835,3 i això dona menys 9.501,15 ampers per metre. Vale? Ho tenim clar? Simplement he fet descomposició tal, és a dir, esta component és la de dalt i esta és la blava menys la projecció de la verda. Per què menys? Què? Per què menys? La verda més la groga t'ha de donar la blava. Verd més groc igual a blau. Per tant, groc és igual a blau menys verd.
vale? I et donen el signe, t'apareix un menys, és a dir, ho he agafat el signe, i aleshores indica que va cap allà, val? Ara, si jo ara vinc així i em faig que la A de rotor és l'arrel quadrada de A de rotor X al quadrat més A de rotor Y al quadrat, doncs això dona la bonica xifra de 29.026,5. 29.026,5 amperes per metre. Vale? I quan ja tinc la capa de corrent aquesta, faig el mateix que allà. És a dir, i això és superimportant, fixeu-vos. Heu d'entendre que esta fórmula el que indica és que un sistema trifàsic equilibrat de corrents genera una capa de corrent d'aquest tipus. I en el rotor, exactament igual, que tens un sistema trifàsic equilibrat de corrents que genera també una capa de corrent. I la fórmula que gastes és exactament la mateixa, sols que en aquest cas poses 3 mitjos, 4, pi entre D, pi entre D. I ara, en estator no, en el rotor. Epsilon de estator no, epsilon de rotor. Bueno, ahí podríem haver posat I d'estator, si voleu afegir així I estator, I estator i I estator. ¿Vale? Ahí, I d'estator no, I de rotor. I de rotor, arrel de 2. ¿Vale? Y ahora, la I de rotor, pues despejant, evidentment, això val, N de rotor valia 96, epsilon de rotor val 0,93 i la D val 175 mil·límetres. La I de rotor en aquestes condicions em dona 21,1. Que és l'altra cosa que em demanaven. Em demanaven la corrent de l'estator i la corrent del rotor. Teniu alguna pregunta d'aixòs dos? Això? El fasor, la capa de corrent de l'estator no debe tener també l'angle. Perquè si no estaria fàcil. Té un angle de 60 graus. Sí, però blindat. Sí, també. Ah, vale. També l'angle. No, però així dius? No, vale. Així? Sí, sí, efectivament. Vale? Perquè no Sí. ho fem directament amb el És a dir, així, què? perquè no treballa directament amb el fasor. Podries fer-ho, pots fer-ho com vulguis. Saps? Però sí, efectivament, així, això és elevat a J omega T més, això m'hauria de posar-ho, 60 graus en radians, 6 terços. 8 terços, vale. Sí, 8 terços ahí. Vale? Ara diu velocidad de giro del motor. Velocidad de giro del motor. Y mira, lo que harem a fer. Vegeu este diagrama fasorial? Este d'ací. Anem a posar així en taronja. Vegeu este angle? Aquest angle? Beta. Aquest angle és exactament el mateix que aquest així. Estem d'acord? El que vos he explicat és que els angles en el diagrama fasorial són fasors espacials, fasors temporals. Beta, beta. Vale? Mateix angle. Que bé m'ho passem, I ja sols queden 2 classes. Quina pena. Jo què vaig a fer en tu? Em buscaré algú que explicaré màquines elèctriques. A veure, aquest així, tu tens I' rotor
i' rotor va en fase en això, és a dir, vaig a dibuixar aquell. Bueno, de fet ho puc fer així, mira, fixa't. Tens així I' rotor, R' rotor, I' rotor, és a dir, quan es quita aquesta equació, i he dit la E' de rotor és la caiguda de tensió resistiva més la caiguda de tensió inductiva. ¿Vale? I vos he dit, bueno, si la I' de rotor està així, la caiguda de tensió resistiva està en fase amb ella. ¿Vale? I la caiguda de tensió inductiva està a 90 graus seus. Esteu d'acord amb això? Sí o no? És a dir, si tu un fasor ho multipliques per un escalar, si tu el fasor I' rotor ho multipliques per un escalar, et dona algo que està en fase. I si ho multipliques per algo que té un angle J, el que fas és girar-ho 90 graus. La suma d'aquest més aquest donava la E'. ¿Val? En realitat, jo podria haver dibuixat també un diagrameta que fora aquest. Que fora R', X sigma prima, i això donaria una Z total. ¿Vale? Simplement dividim per I' de rotor, entens? Aquest segment és I' de rotor per R'. Aquest segment és I' de rotor per X sigma prima de rotor. Si tu divises per I' de rotor, doncs tens un triangle d'una impedància de tota la vida. ¿Val? Lo que ve siguent el triangle d'una impedància. I aquest és l'angle beta. Puc calcular l'angle beta? Sí, perquè tinc així un amic que me l'han donat. Val? M'han donat aquest amic d'ahir. M'han donat el cosint entre aquestes dues coses. Aleshores tinc que la tangent de beta és igual a 1/46. Divideix 1/46,67, Pablo, per favor. 0,02143. 0,02? No pot ser, torna-ho a fer. 0,02. Vale. Sí. Que divertit. Vale, sí. Tens raó. No digues res, no proteste. Vale. A veure, la tangent és Sí, és que no sé per què m'ho donen al revés, però bueno. Sí, perquè està... Bueno, perquè l'han volgut donar així, ja està. Vale, la tangent de beta és I sigma de rotor entre R de rotor. Puc posar-ho en prima o sense prima, vale? Perquè va ser multiplicar dalt i baix per un factor. Puc posar-ho en prima o en sense prima. Vale? Aleshores, si m'ho escric així, tinc tangent de beta és X sigma rotor R rotor. Vale? I això ho puc calcular ahí, sí, perquè eixa beta és aquesta beta d'ací. És la mateixa, perquè l'angle del diagrama de fasors temporals és l'angle del diagrama dels fasors espacials. Val? Aleshores, aquesta tangent què és? La tangent és A rotor X entre A rotor I, en mòdul. ¿Vale? ¿No sería la rotor I partit per rotor X?
No, jo crec que este matí m'he alçat i la tangent era cateto opuesto, dividido por cateto continuo. Y ahí per la niña jo crec que també. I a estas hores del matí encara no ha canviat, però no sé, a lo millor si mos fem un gin tònic comença a ser diferent. Bueno, si diu 1, diu 3, no? Eh? Diu 1, diu 3. Si tu vols. No, però David, parlant en sèrio, ho veus o no? Sí, sí, sí. Vale, tangent de beta és catet oposat dividit per catet continu. Vale? No passa res, jo també m'equivoco en aquestes coses, puc marejar-me a un moment. Vale, abans m'ha oblidat un dit d'això ahí. Bueno, aleshores què? Tinc això i tinc les components? Sí, ho puc calcular? Sí. Què dona? 0,346. Val? I ara, mira, x sigma de rotor, que és, per definició, és 2pi f de qui? F del rotor. L sigma de rotor. Una reactància, la reactància d'un element és 2pi, la freqüència de l'element per la inductància de l'element. Val? Una X sempre és 2πfl, veritat? I la F és la freqüència de les corrents que circulen. Estàs d'acord o no? És que ahí l'has igualat a l'anglès. No. Ho he dividit. Dividix a rotor X entre a rotor Y. Dividix 9.501... No, però vull dir que he ficat tangent de beta i al final és igual. I si és igual està en la mateixa línia. O sigui, el que és igual a la freqüència és la inductància, no? Efectivament, i està... Això ho torna a ser. Aquesta va partir-lo. Bueno, és que em falta dividir. Ja està. Vale? Em falta dividir per R de rotor, no, és que no havia acabat. Val? Bé, això ho vegeu, no? X sigma és 2πfl de tota la vida. I la F, la d'aquí, la de les corrents que circulen per aquesta fase, que són les del rotor. Ara, 2pi per L sigma rotor entre R de rotor per la freqüència del rotor, que és 2pi. Ara, R rotor entre L sigma rotor, que això és el que no veia perquè m'ho donaven al revés, però bueno, és 1 entre 46,67, m'han donat aquest quocient. I així F de rotor. I per tant, puc despejar F de rotor, val? Pues la maravillosa xifra de 2,57 és. Vale? Estem d'acord? Molt bé. A veure, velocitat a la que gira el camp respecte de l'estator. El que vaig explicar ahí és que la capa de corrent del rotor, la capa de corrent de l'estator i la capa de corrent resultant, les tres giren a la mateixa velocitat. Vale? Les tres giren a la mateixa velocitat respecte d'un únic sistema de referència. Vale? Si jo mire, és a dir, la velocitat del camp, o la velocitat de la capa de corrent, velocitat capa de corrent vale? Respecte de l'estator, què va fer? Quasi. Això sí. Però, bueno, de fet seria... Encara no s'ha acabat. A veure... Si la freqüència d'alimentació d'això són 50 Hz,
la pulsació la velocitat del gir dels fasors espacials respecte de l'estator, què val en radians per segon? Això és en revolucions per minut. El que us vaig explicar ahir, que us vaig fer un dibuixet a l'esquerra, és que és el que estem parlant, si la freqüència són 50, la pulsació de les corrents són 2pi per 50, val? I el que hem dit repetidament en l'assignatura és que la pulsació de les corrents és exactament igual a la velocitat de gir del camp. Vale? Aleshores, la velocitat de gir del camp en fasor, en termes fasorials, en velocitat fasorial és omega. Sense més. Omega, ja està. Que és 2πf. Val? No sé si borrar per ahí. Bueno. Així dividiríem entre P, però com no el dividim o no es divideix entre P? No, el que jo vaig explicar l'altre dia... Heu d'estudiar, tios. El que vaig explicar, que vaig posar ahí... Ahí crec que va ser, no? Sí. Sí. El que jo vaig explicar, vaig a borrar això. Què? Això és que me l'has tornat? Puc borrar o no? Sí, home, tu borra-ho. Vale, a veure. Tens respecte de l'estàtor i respecte del rotor. Fasorial i real. Vale? Si la pulsació de les corrents és omega, la velocitat fasorial respecte a l'estàtor és omega. Fin de l'assumpte. La velocitat real què val? Omega entre T. ¿Vale? Respecte del rotor, que així podria posar, per aclarir un poc més, omega d'estator. Omega d'estator. I això seria pues, omega d'estator. F de l'estator i omega de l'estator. Respecte del rotor, què val? Pues la pulsació del rotor. I en real què val? Pues la pulsació del rotor entre P. Enteneu el que n'hi ha escrit ahí? El que hi ha escrit ahí és que si tu tens unes corrents en les fases de l'estàtor que pulsen a una freqüència omega d'estàtor, el camp que genera respecte de l'estàtor gira a omega d'estàtor. En termes fasorials. I si ho he de veure la velocitat real, la velocitat geomètrica o velocitat de la magnès, omega entre els parells de pols. Si tu tens unes corrents en el rotor que pulsen a omega de rotor, val? Crearan un camp que girarà respecte del rotor a omega de rotor. I en fasorial, omega de rotor entre B. Vale. Com els dos camps, com tu, el que genera l'estàtor respecte del l'estàtor i el que genera el rotor respecte de l'estàtor van a la mateixa velocitat, tu el que tens és que si tu agarres la velocitat del camp respecte de l'estàtor o si agarres la velocitat del camp respecte del rotor, velocitat, mira, velocitat real respecte del rotor. Si tu a això li sumes la velocitat del rotor, bueno, en radians per segon, això et dona la de l'estàtor, és a dir, d'ací a així, més sigma. Vale? I escrit, això és en radians per segon. I en revolucions per minut és
60 F de estator entre P és igual a M més 60 F de rotor entre P. Vale? Ho vegeu? Molt bé. Sé el que val F de rotor? Sí, ho acabo de calcular, 2,57 Hz. Sé el que val F de estator? Sí, me ho han donat, són 50 Hz. Sé el que val P? Sí, val 1, me ho han donat. Aleshores, aquesta equació és 60 per 50 entre 1 és igual a N més 60 per 2,57 entre 1. I despejant dona 2.845. Vale? Teniu alguna pregunta d'això? Algun dubte del problema? Jordi, què tal? Anem bé? Bien, bien. Teniu algun dubte? Això simplement és estudiar-ho. Ho he explicat en classe. Vàries vegades, a més, Vale. Vale. Típica pregunta que es pot fer... David. Típica pregunta que vos poden fer en el test, per exemple. I puc dir ara, perquè com no sé ni el que han posat, doncs ningú pot dir-me vas dir lo que tal, però jo intuïs que això potser ho pregunten. Mira, tu tens circuit elèctric equivalent, és el típic concepte que es pot preguntar en el test, saps? I que sols es pot preguntar en el test, no es pot preguntar d'una altra manera. Tu tens el circuit elèctric equivalent, ¿vale? Motors n'hi ha de diversos tipus. Fins ara hem vist rotor bobinat, rotor bobinat pues significa això, que tu tens un devanat en el rotor, un altre, un tercer, ¿vale? 3 devanats en el rotor, ¿vale? És a dir, que el rotor vindria representat per una fase, dues fases i 3 fases. En cas que fos 3 fases, però podia tindre més de fases, però bueno, diguem que és 3. Tenim també la gàbia d'Esquirol. Que bàsicament és un anell de curtcircuit, un altre anell de curtcircuit i barres. Una barra, una altra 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 barra, etc. ¿Vale? Després tenim així ranura profunda. Ranura com serà en valencià? No sé, ranura profunda. Pues, bueno, ho poso en castellà, que l'anem a fer, ja ho buscaré. Ranura profunda. No sé com es diu, la veritat. Ranura profunda significa que tu
si tu fas una secció, si tu fas una secció del rotor així, si tu fas una secció, perquè llavors es vaig explicar que la gàbia d'esquirol no està buida, és a dir, tu no pots posar l'esquirol dins a pegar voltes, és un rotor massís. Tu tens les barres de cobre o d'alumini injectat, una d'aixes dos, les de cobre el problema que tenien és que es podien trencar. Les d'alumini injectat, el problema que tenen és que quan injecten l'alumini poden crear-se poros. I això dona un problema bastant divertit en la indústria perquè després la gent que diagnostica aquests tipus de fallos n'hi ha vegades que s'equivoquen i diuen n'hi ha un munt de barres trencades, en realitat el que tenen és porositat. Són rotors que tenen porositat i els obrin, els manen tots. Tu imagina't una fàbrica que té, jo que sé, 400 motors i de sobte han instal·lat motors que tenen una fabricació que no és perfecta i tenen aquest problema de porositat. Va arribar algú allí a diagnosticar, que no acaba de saber molt, es posa a diagnosticar i de sobte deixen uns indicadors i no pensen en això. I qui irà a la tenda de reparació i diu, tinc no sé quants motors en barres trencades, reserva'm la tenda sencera per a reparar i després resulta que no, que estaven tots bé. Però bueno. La veritat és que és increïble la de gent que s'atreveix a fer coses sense saber. Jo quan vaig començar a treballar de consultor en la indústria em va sorprendre moltíssim de que n'hi havia gent que ofertava un servei que realment no controlava i donaven un resultat. El que passa és que el que contractava el servei sabia encara menys que l'altre i aleshores, doncs bueno. Bueno, la ranura, en realitat tu fas una secció, si tu agarres i el talles el rotor, el que veus és això, és a dir, això és massís, així que tens, tot això és material ferromagnètic, això és material ferromagnètic, tot això. I així tens o cobre o alumini injectat, o barres de cobre o alumini injectat. La ranura normal és aquesta. Ara, quan tu tens una ranura profunda, el que tens és fa així, després es clava cap a dins i així. Així una altra. Així. I les barres no són barres tal qual, sinó és com tindre'n dos però unides. I després, gàbia doble. La gàbia doble és simplement que en tens dos. Una dins, una barra dins i una altra fora. Una dins i una fora. Una dins i una fora. Això és especialment divertit perquè, fixeu-vos, mireu, quan el motor treballa a lliscaments elevats, quant es produeix en un motor un lliscament elevat? Què? Molt bé, fantàstic. I particularment quan? Quan engegues, en l'arrencada. Quan tu l'arranques, el lliscament és molt elevat. Si el lliscament és molt elevat, la velocitat relativa entre el rotor i l'estàtor, i el camp de l'estàtor, perdona, és molt alta, veritat? El lliscament el que ve a representar és la diferència entre la velocitat del camp de l'estàtor i la velocitat del rotor. En tant per 1 de la velocitat del camp de l'estàtor. En l'engegament, que el lliscament és molt elevat, significa que aquesta diferència de velocitats és molt alta. Per què? Penseu, és molt fàcil, simplement que tu ja li has alimentat. Des del moment en què alimentes, això es posa a girar a la freqüència 50 Hz, doncs NS serà 60 per F entre P, que poden ser 3.000, 1.500, 1.000, 750, etc. És a dir, que des del primer moment en què tu ho arranques, això ja està girant a tota pastilla. Però aquest està en 0
Primer està en 0 i va arrencant, val? Al principi el lliscament és molt alt. Aleshores, què passa? Que el flux que tu tens així, és a dir, tu tens l'estàtor, que fa així, val? I fonamentalment, doncs, així tens tu tens les fases de l'estàtor, que circula una corrent i t'estan generant el camp. Eixe camp, les fases del rotor també evidentment generen el camp, ho generen totes. Eixe camp penetra poc en el rotor, té poca penetració en el rotor, és a dir, que no arriba, si en condicions normals arribaria per dins, així penetra poc. Per què penetra poc? Doncs perquè com el rotor està girant molt a pressa, diu, hòstia, així entre lo menys possible, perquè si entra així vaig a produir unes variacions de flux brutals i entonces apareixeran forces electromotrius induïdes que repel·liran aquest flux. Enteneu el que vos vull dir? És a dir, dintre del material ferromagnètic no n'hi havia també forces electromotrius induïdes que produïen corrents de Foucault que van a oposar-se també al flux. Això vos ho he explicat, tens material ferromagnètic i cobre o alumini. Si el rotor està girant molt més a pressa que molt més lent que l'estàtor, en l'arranque la N és baixa i la NS val el que valga. Anem a posar-li 3.000 RPM. Aleshores, el camp de l'estàtor, aquest camp està girant a tota pastilla mentre que el rotor està relativament quiet. Esta part veu molta variació de flux, entonces el flux evita entrar tan dins, perquè si entra, n'hi ha forces electromotrius induïdes que el tiren cap a fora. Val? Aleshores, què ocorre? Pues que si durant l'engegament, si tu tens així la ranura, fixeu-vos, si durant l'engegament, fixeu, en l'engegament el flux penetra poc. I quan ja estàs a càrrega, quan ja estàs més carregat i el rotor ja va a pressa, el rotor està girant a pressa, el camp gira a la seva velocitat i ja no és tan crític entrar així perquè dius, bueno, ja no gira tanta pressa respecte a ell, no induís tanta força electromotriu. En l'engegament les línies de camp fan això, en càrrega penetren més. ¿Vale? Entonces, durant l'engegament, les barres de fora són les que duen la corrent i durant la càrrega són les de dins les que duen la corrent. Ho enteneu? Enteneu el que vos estic dient? Això com t'afectarà ahir? En càrrega només les de dins, les de fora no intervenen. En càrrega, les de dins. De fet, vam fer un article en el que mostràvem com per a poder detectar problemes en les barres externes, ho havies de fer soles durant l'engegament, perquè és l'únic moment en el que treballen durant l'engegament. Quan ja ha passat l'engegament, el flux penetra més i on indueix, on apareixen més corrents és en la part de dins. Val? Quan ja estàs en càrrega. Aleshores, què passa? Que és com tindre dos motors distints. Vale? Lucía, dos motors distints. Si tu estàs en l'engegament, tens la característica de les barres externes, si estàs en càrrega, tens la característica de les barres internes. Entonces, ¿qué pasa? Que estos parámetros et van a cambiar. ¿Val? Per tant, si estic de 8 de no carregar res a plena càrrega, de 8 a plena càrrega, pues, el circuit elèctric equivalent és vàlid en aquest cas, és el cas que hem analitzat, rotor bobinat, en càvia d'esquirol,
y en estos dos. Este de ranura profunda en realitat és una variant d'este, on en vez de tindre les dos completament separades, les tens unides. De tal manera que n'hi ha una transició contínua de la corrent de fora a dins, de l'engegament a càrrega. ¿Vale? Ara, de 8 a plena càrrega, estàs treballant en la de dins. De 8 a plena càrrega, treballes en la de dins. ¿Vale? I per tant tens el motor com si vegeres les barres de dins. I el circuit elèctric equivalent, és vàlid en els 4 casos. En els 4 casos. ¿Vale? Ara, això són lliscament baix. Ara, si jo estic en lliscament elevat, lo que ocorre, si jo estic en lliscament elevat, per exemple, en un engegament, ¿qué ocurre? Pues mira, el rotor bobinat més gàbia simple en realitat els paràmetres canviaran algo, el seu valor. Per què? Pues perquè la resistència d'un conductor no depèn de la temperatura. Ho heu estudiat en materials, no? Pues la temperatura no és la mateixa quan tu estàs arrencant que si tu estàs en buit, per exemple. És a dir, els paràmetres variaran algo, però té una validesa, el circuit elèctric equivalent té una validesa amb precisió industrial suficient. ¿Vale? És a dir, a veure, tot el que estic dient es redueix a que jo he determinat un circuit elèctric equivalent que té uns paràmetres. I el problema que estic intentant demostrar-vos és que aquests paràmetres en determinades condicions són fixes i no canvien, no varien, i tu pots gastar això, i en altres condicions canvien, i ja no són els mateixos i no ho pots aplicar. El fons de l'assumpte és eixe. ¿Vale? Si els paràmetres són constants o no ho són. De 8 a plena càrrega, sí, tens això i funciona bé en els 4 casos. ¿Vale? Què? Casos? Vols que ho escriga? Casos. Això és en la meva lletra. Què vols que posi? No ho havies entès? Casos. De res. Vale. En els 4 casos. Aleshores, en estos dos no n'hi ha dubte, sols n'hi ha una cosa i ja està. En estos dos, què passa? Que quan estàs de 8 a plena càrrega, quina ranura està treballant? Sí, tu ja l'has arrencat i estàs o no tens gens de càrrega o estàs al seu màxim de càrrega. És a dir, el tens carregat. Però el lliscament en qualsevol cas és menut. El lliscament és baix. Si el lliscament és baix, el flux, si tu tens així l'estàtor, en lliscament baix, això és S baix. En lliscament baix, el flux penetra molt. En lliscament elevat, en S elevat, el lliscament penetra poc. Lliscament baix, ranura de dins. Lliscament elevat, ranura de fora. ¿Vale? Lliscament baix, estic en la ranura de dins, tant així com així, i estic tranquil. He deduït el circuit elèctric equivalent i funciona bé. Ara, si me'n vaig a un lliscament elevat, la qüestió està en que els primers dos
el de rotor bobinat, així, i gàbia simple, els paràmetres canvien, però no tant. El circuit elèctric equivalent té una validesa amb precisió industrial suficient. Ara, el de ranura profunda, pues ja no. No vàlid. No és vàlid. Per què? Pues perquè ara la corrent està circulant per la de fora i tu havies deduït això en unes condicions en les que la corrent estava circulant per la de dins. I les característiques canvien. I si les característiques canvien, doncs el circuit elèctric equivalent ja no és vàlid. Enteneu el que vos vull dir? Si la ranura, si la gàbia és doble, gàbia doble, el que tenim és, el que podríem fer, bueno, passa igual que en el de ranura profunda, exactament igual que en el de ranura profunda, i una manera de resoldre-ho possible és definir un altre circuit elèctric equivalent. Que això no entra, definir un altre circuit elèctric equivalent. Què és el que no llegeix? Jordi, què no pots llegir? Estic intentant desxifrar-ho. A veure, El segon punt. A veure, rotor bobinat i gàbia simple, circuit elèctric equivalent, una validesa amb precisió industrial suficient. Ranura profunda no és vàlid. Gàbia doble, definir, passa el mateix, és a dir, això més, el que tenies així més, que pots definir un altre circuit. Per què? Perquè és com si en tingueres dos. Un per a la de dins i un altre per a la de fora. Vale? Teniu alguna pregunta d'aquesta part? No? Bueno, pues ala. Bastante. Sí, que la molesta tiene que